Hola a tothom, soc Croissant Game, Don Croissant per als amics. Avui us porto unes primeres impressions bastant acurades i analítiques del Hogwarts Legacy després d'un grapadet d'hores de gameplay. La veritat és que m'ho he preparat millor del que m'esperava, així que prepareu-vos per al millor anàlisi de les primeres hores de joc que haureu vist en català. Som-hi! Farem un repàs de història, personalització, qualitat visual, ambientació, menús, missions, mapa, encanteris i combat. Amb 6 hores de joc, Hogwarts Legacy és d'aquells videojocs que t'atrapa com un llaç del diable i no hi ha l'humus solemn que valgui per alliberar-te. Les primeres cinemàtiques et transporten al món màgic de finals del segle XIX, dins del cànon de la història de Harry Potter, amb un regust d'aventura, misteri, perill i excitació d'allò nou que comença. Presentació de personatges, entorns i història, i un menú de personalització de personatge que, tot i que n'he jugat de bastant més complets i variables, fa que el nostre ninot prengui totes aquelles característiques físiques per fer-lo nostre i començar a agafar-li carinyo. L'RPG d'Avalanche ha integrat un bon grapat d'encanteris completament necessaris tant en combat com en la resta de joc, sempre accessibles i útils en tot moment. Jo personalment m'he fet un fan afèrrim del Revelio, que és el conjur per autonomàcia per trobar tot allò que el joc amaga. Durant aquestes primeres hores costa ser un mag lliure, vas lligat a missions i tasques que costa molt treure's de damunt i poder perdre't pel mapa. Però tot forma part d'un aprenentatge de controls i dinàmiques, dominar els encanteris i les mecàniques de combat, descobrir l'exploració i familiaritzar-te amb les ubicacions clau del mapa és en el que es centren aquestes primeres hores. Això sí, mentre el joc et va obrint tot el seu mapa de magatodis, mentre es va presentant al jugador com un clan nominat als Goti, mentre preparem les maletes per emprendre una aventura incansable, aprofitarà per saturar els teus sentits màgics amb detalls, elements decoratius, arquitectura i entorns d'una qualitat visual molt desitjable. Però per què no dir-ho, si ets una jugadora molt exigent en aquest aspecte, trobaràs algun error de textura i algun polígon, i no parlo pas de polígons industrials, a la vista que precisament no haurà desvetllat un Revelio. S'ha de dir que la direcció artística està molt ben executada, la fotografia del joc i la banda sonora fan que et sentis en tot moment dins del món màgic, t'arrosseguen cap a les entranyes de la màgia i, en la meva opinió, poden contrarrestar aquestes petites decepcions visuals. Però allí estan, sense cap capa d'invisibilitat que les faci passar per alt. Ànims als que jugareu en Switch. El disseny de menús també té un punt de complexitat, però la veritat, amb la quantitat d'opcions que incorpora el joc no és problemàtic. Potser costa més destruir la pedra filosofal, no ho sé, però jo he necessitat aquest temps de joc per trobar-m'hi del tot. Un punt molt satisfactori si ets fan de la saga és viure i gaudir de llocs que els llibres havien descrit vagament i les pel·lis havien tractat amb el·lipsis o molt de pas i com qui no vol la cosa. Com seria el cas de l'accés al llac, els jardins de Hogwarts, el camí a Hogsmeade o la mateixa entrada al bosc prohibit. De veritat, quin deliri, quina passada, quina flipada. Així que aprofitant esta empenta de pols migratòria, entrem en acció i en combat. L'inici del joc dona per tastar uns quants del que serà un ventall d'una vintena d'encanteris, combinacions molt variables, possibilitats d'elecció entre ells i interacció amb objectes de l'entorn contra els enemics. Algun encanteri inventat? Sí, hi és, però no ens queixarem, perquè qui no voldria fer volar amb l'encanteri Levioso, l'estàtua de l'àguila de Tortosa, que no és precisament l'entrada a la sala comuna de Ravenclaw. El combat, sense cap tipus de dubte, promet acció, complexitat i versatilitat, i això ens agrada. I parlant de la possibilitat d'elecció, també treuen pit les missions principals, secundàries, tasques, encàrrecs, mapes del tresor, classes i motius per recórrer el castell i terrenys adjacents quan la directora adjunta ens deixa una mica més lliures. A més, el mapa revela ubicacions noves que no coneixíem fins ara, viles i poblacions que haurem de visitar. Suma-hi una bona dosi de pocions i articles que no només personalitzen el personatge i les dinàmiques de l'aventura, sinó que alteren les estadístiques i el curs de les batalles. Així que podrem comprar i trobar roba que ens permetrà elevar atac i defensa, podrem elaborar pocions de curació i força i moltes altres coses que encara no m'ha donat temps a descobrir. I per si tot això fos poc en tan poc temps, imagina't que el barret que tria et posa a una casa que no et representa perquè es diu Hufflepuff o Slytherin, per exemple.
Doncs això, que si et toca una casa que no t'agrada, pots fer el canvi abans d'acabar la cerimònia i canviar l'elecció. Però ull, perquè encara n'hi ha més. Tens una casa assignada al teu compte de Wizarding World? Doncs que sàpigues que si vincules els comptes pots formar part d'aquesta casa sense grans preàmbuls a la cerimònia. I tot i així, podràs canviar-la si vols. Vull dir que tenir el compte vinculat no t'obliga a ser d'una casa en concret, però serà la primera opció del barret. Ai, espera, dius que també tens vinculada una vareta de fusta dels boscos d'Europa de l'Est amb nucli d'estómac de mantis religiosa centenària? Tranquil·la, perquè la vinculació de comptes farà el mateix que amb la casa, amb les mateixes opcions de canvi de configuració per si vols triar-ne una altra que t'agradi més que la del compte oficial. I a més, amb unes opcions de personalització d'aspecte de vareta que et deixaran el cervell fent llumetes. Una passada, la meva, per exemple, és de fusta de pomer. I no acabaré aquest anàlisi de primeres impressions sense destacar les famílies que apareixen en els cognoms d'alguns personatges. Ja sabeu que les grans famílies tradicionals de bruixes i mags tenen cognoms centenaris, per tant, prepareu-vos per no desfer-vos d'algunes famílies que ens han marcat molt, molt fort durant la saga de Harry Potter. Sabíeu que, per exemple, el director de l'escola és Phineas Nigellus Black, aquell amb qui Dumbledore parla a través d'una pintura del seu despatx quan avisa Sirius de l'atac al Ministeri contra el senyor Weasley? I fins aquí l'anàlisi de les meues primeres 6 hores del recent llançat Hogwarts Legacy, jugades al meu canal de Twitch, twitch.tv/cruzantgame. Així que gràcies per veure el vídeo i ja ho sabeu, dona-li a like si t'ha agradat, comenta què t'ha semblat la teva experiència jugant-hi o què esperes tu del joc si encara no hi has jugat, o el que et doni la gana perquè no estic jo aquí per a dir-te què pots dir i què no. Compartix-ho amb els teus amics magres de confiança i subscriu-te per a rebre cada dia el diari profètic i no perdre't cap fotografia en moviment. Adeu!